Des de la Biblioteca d'Ulldecona, parlem de llibres. Pues sí, ja és dimarts, ja són les 11:15 i és moment de parlar de llibres. I ja tenim, ja us ho he presentat, ja us he dit que estarien nosaltres, però ja la tenim aquí preparada, Francis Ferrer, que és la directora de la Biblioteca d'Ulldecona. Francis, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal? Bé, ja torno a estar aquí. Molt bé, tota preparada, i com que ara tenim càmera, sí, ja mos portes tots els llibres. Però home, intento. A més, estos llibres que us porto avui són els llibres que vam comprar a la Fira del Llibre Brenc, que vam anar el 28 de maig, i alguns, no tots, dels que vam comprar, i bueno, i vos explicaré una mica, pues, el fin de setmana vam fer, el dissabte vam fer unes activitats que van estar molt bé, el conte en mageta d'ayer, que a través de la màgia ens van explicar un conte divertit i original sobre com reciclar i on llançar correctament la brossa i els aparells electrònics. Els xiquets ho van passar molt bé, se van emportar al final del taller una papallona. Bueno, ens van ensenyar a fer una papallona que s'aguantava en màgia. I després vam fer el taller de reciclar aparells elèctrics i electrònics, i bueno, vam reparar un secador, vam desenganxar una cinta d'un radiocasset, vam sellar un mòbil que no estava ben sellat. Bueno, molt bé, la veritat és que va estar molt bé. Sí, i alguns no els van poder reparar perquè, per exemple, hi havia un mòbil en una pantalla trencada, claro, però ens va dir que una pàgina on podem trobar tutorials per a poder desmuntar coses i tot això, ens va explicar quines eines necessitem i bueno, va estar molt bé, la veritat és que sí. Us van donar un munt de trucs, no? Sí, sí, va estar bé, va estar bé. I a més he vist que no és Ulldecona l'únic poble, perquè nosaltres heu començat, però n'hi ha d'altres. Sí, just després de nosaltres, el conte màgia taller lo fent a la Ràpita, a Sant Carles de la Ràpita. És una activitat que s'enmarca dins d'una campanya que es diu Canviar els xips i recicla'ls, i que, bueno, són diverses biblioteques les que participen. I nosaltres ara ens queda d'esta campanya una exposició que tindrem del 22 al 28 de juny. El que no sé és en aquesta exposició si tindrem un contenidor per a d'aparells electrònics, això no ho sé, ja us ho diré. Però clar, si tenim un contenidor, pues, si voleu llançar els aparells electrònics allí, pues, podreu, que és el que parlàvem este dia del dia del taller de reparació, que se compren molts aparells electrònics i se'n tiren molts perquè està la vida curta també, bueno, i perquè de vegades no mos parem a reparar-los o a mirar com se reparen. També els recanvis són una mica cars, és el que mos deia este noi, que ell treballa en una fundació en la qual lluiten per a que els recanvis dels aparells electrònics no siguin tan cars. Bueno, està bé. I bueno, comentàvem això de que, bueno, que no sabem, a vegades hem d'anar a la deixalleria, que aquí ho tenim bé, no està molt lluny, però clar, és curiós que hi ha contenedors per a tot, però per als aparells electrònics no n'hi ha. És veritat. Estan a la deixalleria, però dins del poble no n'hi ha. No sé si és una cosa que de moment no s'ha plantejat, bueno, no sé. I bueno, no sé si el tindrem o no, este contenedor, ja us ho diré. Molt bé. I bueno, també vam fer la trobada del Club de Lectura, que vam parlar de la Biblioteca dels Llibres Rebutjats, que els hi va agradar molt el llibre este. No sé si us havia comentat. Sí, la setmana passada me ho vas transmetre perquè ho expliqués als oients. Molt bé. I bueno, i lo del Grup de Lectura Feminista, no sé si ho vas dir-ho també. Bueno, sí, sí. Pues ja està. Si algú vol més informació, pues que mos contacte per Facebook, Instagram, WhatsApp, a través del correu de la biblioteca, biblioteca@ulldecona.cat, i us informarem de com funciona. I després també hi torna un concurs que és des del impulsat pel Servei de Biblioteques de la Generalitat de Catalunya, que es diu Llegite Premi, que està dirigit a nois i noies, xiquets i nois i noies entre 18 i 16 anys, i t'inscrius del 28 de maig al 28 de juny a llegitepremi.cat. El concurs és del 28 de juny al 29 d'agost. Pots participar individualment o en equip. Tu has de llegir els llibres, que te'ls pots vindre a buscar a la biblioteca o te'ls vols descarregar a la plataforma eBiblio.
has de respondre unes preguntes, si guany, segons les preguntes, cada pregunta té una puntuació i pots guanyar premis, doncs, des de rellotges intel·ligents, llocs de llibres o premis virtuals. Mm-hmm. I bueno, si algú està interessat, doncs, se pot apuntar a llegitepremi.cat. Això és per a l'estiu, diguéssim, periodístiu. Sí, això va del 28 de juny al 29 d'agost. Ara ja comença la inscripció, que és del 28 de maig al 28 de juny. I pots participar individualment o en equip. I això, si algú s'anima, pues que entre a la pàgina de llegitepremi.cat i si no, pues nosaltres l'ajudarem, el que vingui i l'informarem. I bueno, us animem a que llegiu, aquest estiu. Clar que sí, a més té premi. Avui el sí, sí. Que nosaltres no farem serà, per cert, emprendre un nou sorteig, perquè potser els oients ho diran, ai, ara què passa, que no doneu pistes, que no hi ha joc. És que com que en poquet ja acabarem la temporada sí. I tenim el temps molt restringit, hem decidit que ja ho deixem per a la pròxima temporada, eh? Sí, sí, ja... És que ja no mos dona temps, trobo, perquè hauríem de donar les pistes avui... la setmana que ve hauríem de donar les següents i l'altra el sorteig i bueno, molt, massa trobo ràpid. Que massa ràpid tot l'octubre, setembre, octubre quan tornem, no sé, no recordo quan tornem sempre, ja ho entendrem, ja tornarem al concurs. Molt bé, perfecte. Res, recomanacions. Avui vinga, vos porto un llibre de infantil que es diu El rei Granota, de Ramon Besora i Ignasi Blanc. Ja ho veus que és d'Ignasi Blanc, aquest llibre, no? Les il·lustracions, les ja xarren, no? Bueno, pues el rei Granota va prohibir que cap gat més podria caçar ni un sol ratolí i el ratolí va dir que ja n'hi havia prou, que això no es podia consentir i que haurien d'esperar el moment per fer al rei un escarment. I bueno, és un conte, veus les granotes? I al final del conte, que ha estat musicat, al final del llibre hi ha una partitura, que vos l'ensenyaré, mira, veus? Ai, espera. El conte del rei Granota. Ai, ha caigut el punt de llibre. Amb un codi QR, no sé on està el codi QR. A la banda QR. De tras, l'he vist. L'has vist detrás? Sí, la pàgina final. Ah, això. Amb el codi QR, a través del qual podreu escoltar el conte cantat i acompanyat al piano, al baix i al baix elèctric. Mm-hmm. Molt bé, no? Vull dir, és un conte... Cada vegada això ho fan més plurí de tot. Sí. Ramon Besora és mestre, editor i escriptor i és autor de molts llibres infantils i este, pues, està il·lustrat per Ignasi Blanc, es veu, no? Els blaus i la forma dels dibuixos sí, és d'ell. Me recorda a això que ha fet a la zona dels jardins del príncep de Tortosa, els sí. Personatges tenen un toc molt, bueno, molt seu, molt propi. Molt propi d'Ignasi Blanc. Molt bueno, bé. Este ja ho veus que el vam comprar? Llibre Brenc, etiqueta. Així que este és un dels que vau comprar a Literàrum, no? Sí, Amora. A Literàrum, a Mora d'Ebre. Un altre que també segur que coneixeu. Hombre! Meleta de Romer, les postres de la Gessamí Caramés, que participa al programa Cuines, no TV3, és? TV3, sí, sí. De TV3. Sí. I, bueno, aquí fa pastes, mos explica els gramatges, les quantitats, les temperatures, i, bueno, comencen receptes molt bàsiques, imprescindibles, i després més sofisticades, no? Jo em va fer gràcia perquè hi havia una dels corassons. Ai, això és molt nostre. Això és molt nostre, sí. Vull dir que segur que hi ha llibres que ens expliquen com fer corassons, però bueno, mira, jo què sé, este fa bona pinta, eh? Un cupcake de xocolata en xocolata i més xocolata. Vaja, vaja. Pues bueno, tenim el llibre... Ui, és una smoothie de manuixa, xirivia i coco. Ai, fan un goig aquestes fotos, sí. Escolta. Sí, sí. Pues bueno, si heu vist a la Gessamí, que és de l'Ametlla de Mar, és, no sé si ho havia dit, que surt al programa Cuines i és de l'Ametlla de Mar. I bueno, tenim... També el vam comprar a la Fira del Llibre Brenc per a que lo veguéssiu, si vos interessa, lo tenim a la biblioteca. Molt bé, podeu anar i agafar per fer alguna que d'altra recepta d'aquestes dolces. Hombre, este que mos ensenyes... Este el tens? No el tinc, però vaig estar parlant en l'autor, aquí a la ràdio, després de Sant Jordi, i la veritat és que em va aparèixer molt interessant. Bé, bueno, te'n contaré més de 100 cròniques escolars de Joan Josep Sancho, que és el coordinador d'una d'edicions. És un recull de les relats i fotografies de diferents èpoques de la història escolar d'Alcanar i les cases d'Alcanar, extretes de més de 100 cròniques de 100 persones d'entre 22 i 77 anys que en algun moment o han estudiat o han treballat en els centres educatius del municipi. Jo, bueno,
ja, a part de que lo vaig comprar perquè el vaig trobar interessant, bueno, tenim surten persones des d'Ullacona, no sé si ho saps. Tres, no? Un, dos, tres, quatre, cinc. Apo, jo m'he deixat la meitat. Mira, surt Candy Minguet, sí. Maria Joana, Minguet, ho sabies? Sí, ells dos. Ferran Grau. Ferran no el tenia controlat. Florenci Sales. Florenci, sí. I Núria Balaguer. Núria perquè Balaguer. Ella va estar treballant allí. Ah, sí, com a... Sí, surten tant mestres com administratius, exacte, com gent que ha estudiat allí. I bueno, Maria Joana pues, i Candy expliquen anècdotes. La veritat és que una tarda diu que de sobte surt de la classe un xiquet corrents i ella se'n va anar detrás d'ell, se'n va anar del recinte escolar, perquè segur que allí l'escola no estava ballada al principi, diu, i que el van sampar i li va preguntar per què te n'has anat, i diu, és que li volia dir a ma mare que avui no m'ha passat lo d'ahir, i és que ahir s'havia trobat malament i estava tan content de trobar-se bé que volia dir-ho a sa mare sense esperar l'hora de sortir de l'escola. L'andante, que bo. I bueno, i anècdotes, i bueno, a veure, és més d'Alcanar que d'aquí, però bueno, com que ja surten persones que són d'aquí d'Ullacona, pues l'hem comprat per... Bueno, a més que són anècdotes que al seu dia, recordo que ho comentàvem en l'autor, que passa al Canà, però vull dir, són situacions que et trobes aquí, que et trobes a qualsevol escola del terreny, i la veritat és que és un exemple, és una molt bona idea. Espera, que un se m'ha quedat aquí amagat. Ah, vale, vale, vale. Ara, este. Ara els tenim tots. Ah, este ja en vam parlar, que també el volies, eh? Sí. Que va ser un dels bestsellers de Sant Jordi. Bueno, perquè ha estat, ja vam per la tercera edició, uh-huh. Ha sigut Premi Documenta 2020, bueno, no, espera que trac la faixa, que si no, no es veu. Les closques de Laia Vinyas. Laia Vinyas és una noia que va néixer a Xerta l'any 97, és prou jove, ha estudiat periodisme a l'Autònoma, i bueno, ha fet este llibre, i va preguanyar este premi, i les closques pues, tracta, diu, l'Arnau es retroba amb la seva filla després d'anys sense tenir contacte i se l'emporta al seu pis del barri de Gràcia a Barcelona. Allí començaran una vida junts, que al principi és estranya i nova, mentre espiem com s'acostumen un a l'altre, resseguim la infantesa d'este pare acabat d'estrenar, que no es desplega a la ciutat sinó al Delta de l'Ebre, un indret on el món gira a una velocitat molt diferent. Entre marees tranquil·les i cases blanques com ampolles de llet, l'Arnau s'anirà fent gran i descobrirem per què fuig i de qui. I bueno, diu que les closques segueix la construcció d'una saga familiar clàssica amb personatges vivíssims i una ombra fosca, una mena d'amenaça inquietant que batega cada pàgina. I el jurat del Premi Documenta diu que va destacar la maduresa literària i la complexitat narrativa sorprenents d'una escriptora tan jove. Uh-huh. I, bueno, si el voleu llegir, el tenim a la biblioteca, també les closques de Laia Vinyas. Molt bé. També és del llibre breu, de la fira. També etiqueta del llibre breu. Bueno, és que a veure, n'hi havia molts, eh? Molt bé, això és una molt bona notícia. Sí, sí, n'hi havia molts llibres. No sé, no recordo quan vam comprar, uns quants, però bueno. Va, la pel·lícula. Esta Emma, de la... La protagonista és... A veure, la protagonista és Anna Taylor-Joy. Va estar basat en és una adaptació de la novel·la homònima de Jane Austen. Bueno, Emma Woodhouse és una jove guapa, intel·ligent, adinerada, a la qual a més li encanta ficar-se en els assumptes amorosos del seu cercle social, perquè viu a un poble anglès i és molt avorrit, i bueno, doncs li ha de trobar una mica de vidilla. I a punt d'afrontar els reptes de la vida adulta i d'ençà enrere l'adolescència, ella ha de lidiar amb les conseqüències de diversos aparellaments poc afortunats que ha fet a l'hora que descobrirà l'amor romàntic. I bueno, podem escoltar el trailer de la pel·lícula d'Emma, molt bé, pues de Jane Austen. Anem a veure-la a bueno, través basada la novel·la. Anem a veure-la a través de link que ens has passat de Film Affinity, també per a els qui a banda d'escoltar-lo el vulguem veure després quan tinguin un momentet, i ara en uns minuts estem en batros de nou. Molt bé, doncs viste el tràiler, com sempre, pel·lícules que fan bona pinta i sempre tenen algun que,
Este el teniu a la biblioteca en físic, eh? Sí, aquesta sí. Però de vegades fa recomanacions de la biblio, però esta... Sí, sí, està vingut en l'Espicà para Nova. I... Aquest també està en anglès, vol dir això, no? Sí, està en anglès i en castellà i amb subtítols en anglès i en castellà. Que abans les pel·lícules de l'Espicà només estaven en anglès i en subtítols en castellà i en anglès. Ara ja estan les dos idiomes. Molt bé. I que si algú la vol veure... La pot. És un bon exercici també ara a l'estiu, escoltar i veure pel·lícules en anglès i anar fent una miqueta de repàs. Jo no me n'entero de res. Ja, jo si no em fico els subtítols. Els subtítols també, també. Llavors estàs més pendent de llegir els subtítols que d'escoltar, trobo. Sí. Jo que solc adormir-me molt a les pel·lícules, ficar-me els subtítols sempre, encara que siguin en castellà, sempre és una manera d'estar una miqueta més a la guai, perquè si no, no em veig mai cap del tot. Bueno. Pequeño truco. Ja per acabar ja amb la sí, música. Sí, bueno, pues tal dia com avui del 1951 va néixer Bonnie Tyler, que ja sabeu que és una cantant galesa de música pop-rock, que té una veu molt característica, i bueno, escoltarem la cançó It's a Heart's Touch, no sé com se diu, bueno, que és un dels més venuts de tots els temps i li ha valgut... El seu treball ha valgut 3 nominacions als Premis Grammy i hi ha 3 reconeixements. I en esta cançó pues, acabarem el programa d'avui. I bueno, ja sabeu, estem a la biblioteca, ara posarem totes les novetats que en vam comprar a la Fira del Llibre Brenc. I bueno, la setmana que ve ens tornarem a veure. Molt bé, pues sí, la setmana que ve ens retrobarem, que ja serà 15, no? Això ens sí, passa volant, ja ens quedarà només aquest problema, ai, programa i un altre, i tancarem temporada. Bueno. Com passa el temps. Sí, passa ràpid, massa ràpid. Molt, ha passat molt ràpid, molt ràpid. Bueno. I després, pues, bueno, ja més cap a final de temporada, ja ens recordaràs que la biblioteca estareu oberts igual a l'estiu, no? Sí, sí, segurament a partir del 23 de juny ja farem horari d'estiu, ja us acabaré de confirmar, i bueno, i serà de 9:30 a 2:30 segurament, com tots els estius. Molt bé. I suposo que al setembre ja tornarem a un horari ja... després de festes normal de totes les tardes i alguns matins. Esperem que puguem i ampliar també l'aforament l'hem ampliat, però les distàncies hem de mantindre, llavors no els espais estan iguals. Ja. I esperem que ens reduïsquen una mica la distància per a poder... per a que la gent pugui vindre i assentar-se. I també si reemprendre, no?, algunes de les activitats que... Esperem, bueno, ara comencem el feminista, que em sembla que el dia 23 fem la repartició dels llibres, i el Club de Lectura d'Adults també farem una altra trobada al juliol, i, bueno, els infantils pues, esperem poder-los retrocomençar, no ho sé, és que, clar... El fet d'estar... Ja sé que hi ha activitats extraescolars que també estan en la mascareta i tot, però, clar, és que llegint mascareta... Una cosa és, no sé, en escacs, en esports, no sé. Bueno, és que jo com que no l'aguanto. Vull dir, la tinc que portar als llocs, que a la feina, al carrer, i, clar, jo fora d'aquí, si he d'anar al gimnàs i portar mascareta o he d'anar al cine, portar mascareta... A mi me supera. Sí. Ja la portem tantes hores que no... Si te'n pots deslliurar, doncs pues mira, clar. Evites, no?, aquestes situacions. Però bueno, suposo que haurem de començar a d'això. Bueno. I bueno, i participarem també en la cursa enigmàtica que es farà. Ah, allò del Club Super 3? No, la cursa enigmàtica que muntarà l'Ajuntament. Ah, que sí, l'any passat es va fer i vam participar, tenien que fer una prova a la biblioteca. És veritat. Que des d'aquí animo la gent a que s'apunte, que se ho va passar molt bé la gent. Va ser molt divertit. Tu vas participar? Jo vaig estar a una prova, perquè participàvem com a centre d'estudis, i també vam estar a una prova, però veia la gent que venia... I la gent se ho va passar molt bé. A l'últim se van tindre que tirar a la piscina del poble, recollir no sé què. Vull dir que jo trobo que va estar molt bé i des d'aquí ja animo la gent a que quan no obriguen inscripcions s'apunte, que se ho van passar molt bé. La veritat és que sí, crec que... Van xalar. Pues sí. Vale, pues Francis, vinga, ja estarem, bueno, pendent de tot això, ho anirem explicant en contacte, evidentment, i qualsevol cosa ho informarem a través de, si no és de la secció, de l'informatiu o d'on sigui. I tant. Sense no ens quedarem. Moltes gràcies i fins la setmana que ve. Vale, gràcies. Adéu.